Mi madre se llama Carmen Rodríguez Rodríguez y a lo largo de su vida en casa pues era muy buena cocinando en todos los aspectos. Y aquí en el centro pues esto lo ha vuelto a vivir otra vez. Com moltes altres persones usuàries de la residència mútua amb La Creueta, la Carmen s'ha rodejat de fogons per preparar de nou les receptes que van marcar la seva vida. I canela en rama. Gràcies al projecte Nutrició en Memòria, poden fer un viatge gastronòmic a través dels records. El recetario de vida es un concurso de recetas de cocina en el cual cada residente se hacen unas fichas personalizadas de una receta de cocina. Esta receta de cocina les evoca recuerdos para ellos de su infancia, les evoca recuerdos de sus padres, de su familia y sobre todo lo más importante que yo creo que es que hacemos una reminiscencia de todo lo que es la historia de su vida. Cada fitxa s'elabora juntament amb els familiars i reflecteix la història de vida de les persones a través de la cuina, mitjançant imatges i vivències. Això es complementa amb activitats vinculades amb els aliments, com jocs de memòria, vídeos de receptes, tertúlies i indicacions sobre com adaptar les seves receptes per a persones amb disfàgia. Expliquem com podem fer per adaptar aquesta textura a una persona que tingui dificultat de masticació o dificultat per empassar, en aquest cas que seria disfàgia, per fer-ho de la millor manera possible. Moltes famílies de persones amb disfàgia no se'ls emportaven a dinar fora, ni se'ls emportaven a dinar a casa, perquè no sabien què donar-los. Llavors nosaltres els estem creant un receptari i a més, basat en gustos i preferències, que això per nosaltres és molt important. Aprofitem per fer sempre un show cooking, on demostrem com fem nosaltres aquí mateix a cuina o com fer-ho a casa, com adaptar aquests àpats als àpats de tota la vida. Les receptes guanyadores del projecte s'inclouen en el menú setmanal de la residència, una de les formes amb què aquest centre reforça el reconeixement i realització personal de les persones que hi viuen. Els beneficis cap als residents han estat extraordinaris perquè els hem pogut posar en el centre i programar tota una sèrie d'activitats al voltant del que els interessa tant com és el menjar i l'alimentació. Hem pogut treballar totes les funcions cognitives superiors com la memòria, l'atenció, la funció executiva, com s'elabora aquesta recepta i també les sensorials com seria el tacte, el gust, l'olfacte i el gust perquè poden entrar a la cuina i fins i tot menjar i olorar. Ha sido muy positivo para ella, pero sobre todo nosotros como familia lo que valoramos de esto es que ella se siente involucrada, no excluida. La labor que está haciendo este centro de poder integrar por medio de la alimentación, unificar todas estas cosas, no perder esos buenos hábitos, esa buena cocina que siempre ha existido, es importante, ¿no?